Clar, evidentment. De fet, hi ha una altra dona que ha aparegut als platós de televisió, i això s'ha demostrat perquè hi ha denúncies. El que explicava aquesta dona és propietària d'una farmacèutica molt gran, molt important a Espanya i també a Llatinoamèrica. I aquesta dona el que explica és que Luis Lorenzo es va enamorar d'ella i li va treure gairebé 600.000 euros, a part de diners, perquè al final també ella actuava com a apoderat de la seva empresa i anava desviant calés. És a dir, que una història bastant truculenta i...